เ
Thank
Un 10. És espectacular, això. Molt bé, molt bé. Molt bé. Cada any me sorprenen per a cada nova. Molt bé, un 10, Eugeni. De veritat que és espectacular, eh? M'ha agradat moltíssim, ho han fet molt bé. Molt interessant. Una passada. Una passada. Una passada. Ja ho vostè dit. Ha passat molt de puta mort. Innovador. Ha estat algo digne de veure. S'ha T'ha paregut? Molt bé. Molt encertat.